El 2016, el Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta ha fet 40 anys. És una trajectòria marcada per l'impuls de les entitats, la cohesió del territori i el compromís amb valors com la participació i la justícia social. Una de les finalitats essencials del secretariat, recollida als estatuts, és fomentar i defensar la vida associativa i la participació ciutadana a tots els nivells. Aquesta raó de ser, present des del principi del secretariat, és plenament vigent avui en dia. Hem impulsat i ens hem sumat a moltes reivindicacions i iniciatives que han acabat enfortint i cohesionant la ciutadania, i ho continuem fent. L'evolució de les entitats associades en aquests 40 anys és un bon termòmetre de la vitalitat del secretariat. Al 1979, 52 entitats formaven part del secretariat, mentre que el 2016 aquesta xifra ha arribat a les 302 entitats. Les entitats més nombroses han estat sempre les culturals. A dia d'avui, aquestes representen gairebé el 40% de les entitats associades. Les entitats educatives i esportives suben el 2016 un 26%, mentre que destaquen la pèrdua de pes específic de les associacions de veïns i comerciants i les entitats religioses. El 2016 els serveis més demanats són les fotocòpies, el lloguer de tarimes, taules i cadires, el suport econòmic puntual, activitats i la màquina xapadura. També donem resposta a necessitats concretes de les entitats a través dels serveis a la carta, un recurs molt ben valorat per les entitats. Donar serveis a les entitats és un element bàsic per enfortir el teixit associatiu. Tot va començar a finals dels anys 70 amb els cursos de català. A finals del 1976 vàrem començar a fer classes de català per a adults. Érem un petit grup i uns pocs cursos, però cada any es anava incrementant més. Al cap d'uns anys, el Consorci, depenent de la Generalitat, va absorbir aquests cursos, però uns quants professors ens vam quedar fins pels volts del 2000. Per mi, fer aquelles classes no va ser una feina, va ser un gaudi. Veure aquelles cares de satisfacció i de curiositat per poder escriure aquella llengua que parlaven i conèixer els nostres escriptors i la nostra cultura, doncs va ser per mi una gran satisfacció. Quan hi penso, estic molt contenta d'haver viscut aquella època. La gestió cultural dels centres cívics Cotxeres Casinet té com a element clau la participació de les entitats en els òrgans de govern i en les comissions organitzadores. Aquest paper actiu i decisori del teixit associatiu és la clau de volta més important del projecte. El 2016, 230 entitats van participar en 10 comissions organitzadores d'activitats i la programació de tallers s'expandeix a 13 seus d'entitats. La sola idea de que Cotxeres de Sants, un espai aconseguit per la reivindicació i la lluita veïnal, pogués passar amb una gestió privada, evidentment va enfurismar veïns i veïnes. Va ser aleshores quan vam engegar la campanya "Quan convé, salvem Cotxeres". I us puc ben assegurar que ho tornaríem a fer si convingués. Els centres esportius municipals de l'Espanya Industrial i de la Bordeta són dos equipaments de proximitat que consoliden una oferta esportiva de qualitat per al veïnat i les entitats i clubs esportius. L'herència olímpica va deixar als nostres barris el centre esportiu de l'Espanya Industrial que gestionem des del 1993. El 2007 vam inaugurar el centre esportiu de la Bordeta. Tot i que en el seu moment va ser una fita històrica el que els veïns del nostre barri aconseguissin la construcció del poliesportiu de l'Espanya Industrial i la posterior gestió cedida al secretariat, els centres esportius de futbol i de sala dels nostres barris es van beneficiar moltíssim, però actualment hem constatat que hem de continuar reivindicant i reivindiquem més sales esportives i sobretot un camp de futbol.
El 2016 hem continuat apostant per accions que continguin les baixes, que han donat com a resultat una estabilització de les persones abonades. Hem obert noves quotes familiars i monoparentals, hem impulsat accions d'estalvi energètic i sostenibilitat, hem consolidat una amplíssima programació d'activitats dirigides i hem engegat nous serveis com el de nutrició. La bonificació d'un 30% de l'import del lloguer de la pista poliesportiva a les entitats associades és un element cabdal de la promoció esportiva. El capital humà del secretariat és vital. El 2016, el secretariat està format per més de 160 persones treballadores distribuïdes en els diversos àmbits de treball. La professionalització del secretariat conviu amb la tasca voluntària de moltes persones que participen activament en els projectes que impulsem. En l'apartat econòmic, tot i que hi ha hagut una certa recuperació en el nombre de persones abonades, es continua en la línia de contenció de la despesa de tota l'organització. La millora de la qualitat de les nostres activitats també és una de les línies prioritàries, ja que els ingressos s'obtenen majoritàriament de la prestació de serveis. El 2008, la realització del Pla de Participació va significar l'impuls de les taules de coordinació associativa en el camp de la interculturalitat, de l'esport i de la igualtat d'oportunitats. El Pla de Participació del secretariat, que ve de l'any 2008, és una idea precisament que reforça el paper de les entitats davant de les institucions i davant de l'administració. La vigència i vitalitat de les taules conviu amb molts projectes que incideixen en temes molt diversos. Expressants. Espai d'expressió i creació. La bordeta en dansa. Espai de convivència amb dansa i gastronomia. Jocs florals. Promoció de la poesia en català. Correllengua i projecte Parlem. Defensa i promoció del català. Aprenem compartint. Promoció de l'èxit escolar de l'alumnat. Monografies història local. Recuperació de la memòria històrica. Intercanvi amb Montpeller. Socialització dels joves a través de la cultura i de l'esport. L'impuls de la participació des de les comissions organitzadores dels centres cívics i les taules de participació és un dels reptes de futur del secretariat, així com fomentar projectes orientats al bé comú, la col·lectivitat, la justícia social i la igualtat d'oportunitats. Treballant per aconseguir una societat més justa, més compromesa, més solidària i més cohesionada. Comptem amb la força de les entitats.